Francament no hi bé. Aquests nois estan confonent la llibertat amb el llibertinatge. No sé pas què s'han cregut, ni que fossin més que els altres. Exacte. Clar que són més que els altres, no veieu que són 3? Són 3, 1, 2, 3, 3. Doncs nosaltres som 4. Què passa? Jo hi trobo a faltar una mica de censura moral. Exacte, com abans, que hi posaven un parell de rombos i te'n feies el càrrec. Penseu que aquest programa el veuen molts nens i moltes iaies i es poden excitar amb aquesta brutícia i aquesta indecència. Així va començar l'imperi romà i tots sabem com va acabar. Què em dius ara? L'imperi romà s'ha acabat? Prou. És que no he llegit els diaris últimament. Sí que no se'n recorda d'aquella pel·lícula La caïda de l'Imperio Romano. Sí, que més que una caiguda va ser una trompada, allò. I van prendre mal? O se'ls hi va omplir la casa de bàrbars. Ai, I a mi, que em cauen bé els bàrbars. Ai, a mi també són tan mascles. ah sí? Com són de mascles? Molt mascles. Tenen les espatlles molt amples, tenen pèl al pit, Oh, sí? tenen al pit, tenen muscles, són bruts, van mal afeitats. I els hi put la bafarada? Molt, i violen totes les dones que troben. Què em dius ara? I com és que tenen tan mala premsa, gent, com són? Ai, no ho entenc. Oi, que